Doncs amb el marcador a favor, amb l'autoestima a tope, amb un gran ambient a Montjuïc, començava la segona part. Repassem també imatges d'aquest segon temps en el que ha arribat el segon gol de l'Espanyol, amb aquesta jugada estranya en què Temudo ha rebut una falta de Melli i el joc ha estat aturat. Aquí tornem a veure repetida l'acció. Eren uns minuts en què el Betis posava l'Espanyol contra les cordes, per exemple, amb aquesta jugada, amb aquest xut de Marc González. Molt bé Kameni, també ho hem de dir, ha estat avui el porter camerunès de l'Espanyol. Sota els 3 pals, l'ocasió ara és per Temudo, a la mitja volta, engalta la pilota, i aquí, si hagués estat un passet més, oi? Ha avançat Ricardo, el porter del Betis. Sí, un centímetre més endavant, que bé Temudo aquí, quin control. Hagués agafat a contrapeu i no hagués arribat a posar aquesta mà. Un córner que treu Nené, també buscant el pal curt de Ricardo. Moisés no arriba a rematar en condicions la jugada, però amb molta intenció ha tret l'Espanyol aquest córner, que ha portat perill també a jugada a pilota parada. Un canvi, ha entrat Roman, molt decisiu també, ara veurem, la seva participació en aquest segon temps. Temudo, la gran ovació pel capità. Més oportunitats per l'Espanyol, que s'havia tret de sobre la pressió. Aquesta ha estat també per Luis García, una pilota que rebota en el porter. Un altre canvi a l'Espanyol, De la Peña també. Sí, una ovació de gala per De la Peña, se la mereix perquè des que ha tornat està rendint a nivell altíssim. Aquesta ocasió era per Iman Alonso, molt participatiu, deia que havia estat també partícip de la jugada del primer gol i també ha donat assistència en el segon. Pochettino amb el seu xandall, que diuen de la sort, no sé si serà veritat això. Una altra jugada d'atac pel Betis, és Marc González un altre cop amb el cap, però envia la pilota per sobre del travesser de la porteria de Kameni. Una altra ocasió pels verdiblancs, Oliveira sempre portant perill, però no ha estat el xut gaire afortunat i molt bé també Kameni. I aquesta és la jugada del 2-0, Ivan Alonso que es troba en la defensa bètica, però veu molt bé Roman, que venia des del darrere per fer el gol de la seguretat. Que bé l'ha enganxat aquí Roman. Aquest 2-0, ja l'alegria desfermada a les graderies, i Josep Maria Nogués, un ex de l'Espanyol, exentrenador, mirava al cel perquè suposo que pensava que posava el seu equip en un compromís. Aquí tornem a veure, com deies tu, que arribava, que engaltava molt bé aquesta pilota Roman per posar el 2-0. L'afició ho celebrava força. I aquesta jugada, la que podia haver estat el 3-0, imagina, David, si Nené, en lloc de xutar aquí, hagués vist a Rufete. Ara estaríem parlant d'una altra golejada. D'un altre 3-0. I un penal reclamat amb una altra imatge del partit, que és aquesta que hem vist a la banqueta, reclamant Temudo, De la Peña i Sergio Sánchez. Però fent broma. Luis García fent broma amb aquestes abraçades dels jugadors, un final feliç tant a la gespa com aquí a la llotja. La pregunta és, quantes cigarretes s'ha fumat avui Sánchez Llibre, que tota l'estona que l'enfocaven tenia la cigarreta a la mà? Això tant se val, les que fumi, les que vulgui, perquè el cas és treure els nervis de sobre. I clar, s'han tornat a veure aquestes imatges d'alegria i de broma a la banqueta, que ara sí que us permeteu el luxe, no?, de poder estar amb aquest ambient distès. Bueno, creo que el ambiente distendido ha estado siempre, ¿no? Creo que es una cosa que nos ha caracterizado, que ha habido un gran grupo, que ha habido mucha gente que ha intentado dinamitar la dinámica del grupo y no ha podido, ¿no? El grupo ha estado muy unido, creyendo mucho en sus posibilidades, y hemos estado convencidos de poder salir de ahí, ¿no? Esa fe que hemos tenido en nosotros en la afición y la afición en nosotros ha servido para que el equipo vaya poco a poco, pero hay que recordar que no hemos hecho nada aún. Estamos todavía a 2 puntos por encima, pero quedan muchas jornadas y hay que tener los pies en el suelo y saber que esto es muy largo. De moment, es fan les coses bé? Sí, s'estan fent les coses molt bé, perquè s'han fet 13 punts de 15. Per tant, això vol dir que les coses s'estan fent bé. Parlem d'un altre home molt important en aquest equip, ho està sent les darreres setmanes, és Roman. Roman va arribar, que deien que era el substitut de la Peña. Aquí es va produir un error perquè com De la Peña no hi ha ningú. Però Roman, mica en mica, s'ha anat centrant, s'ha anat traient aquest pes de sobre, comença a rendir, s'ha convertit. Mira quina celebració tan rara. Aquesta celebració, ens l'explicaràs, què vol dir, Luis? No la sé, la verdad, no la sé. No te la puedo explicar porque no la sé. A càrrec de Roman, Nico Pareja, mira quina ràbia de Nico Pareja celebrant aquest gol. Roman s'ha convertit en el màxim golejador de la temporada, perquè porta 6 gols, 4 en Lliga, 2 en Copa, i a més 3 dels gols que ha fet en Lliga de xut des de fora a l'àrea. És a dir, Roman, ara sí que ho podem dir, està rendint a un bon nivell. Sí, está claro que todos los futbolistas están aprovechando sus minutos, ¿no? Román
Cierto que se le puso el calificativo de sustituto de Iván y eso es Aquí imposible. va ser l'error, ¿no? segurament. Creo que comparar futbolistas es muy difícil porque evidentemente tiene otras características totalmente diferentes a las que tiene Iván, ¿no? Es un futbolista que tiene muchísima llegada, que tiene gol como está demostrando y que tiene mucho trabajo, ¿no? Creo que está haciendo bien las cosas en este primer año. Es difícil para la gente que viene de Argentina pues adaptarse rápidamente al fútbol europeo y él poco a poco lo está haciendo muy bien, ¿no? Un home també que ha estat optimista avui ha estat Mauricio Pochettino, perquè és la primera vegada, i això ho hem comentat també avui a l'hora de veure Pochettino somrient a la roda de premsa, és que és la primera vegada que fa una roda de premsa amb l'equip fora del descens. Però el seu missatge ha estat igualment de precaució i de cautela i de tenir els peus a terra. L'escoltem. Tanto felicitar a los jugadores como a la afición que hoy también ha estado con nosotros de una manera extraordinaria. Y bueno, orgulloso de estar aquí, orgulloso de los jugadores y orgulloso de esta afición que tenemos, ¿no? Bueno, es un buen momento, hemos sumado 3 puntos importantes en la lucha por escapar de la zona de descenso, pero tenemos que seguir, todavía quedan varios partidos y nuestro objetivo es el 31 de mayo y lo vuelvo a repetir y lo mantengo, ¿no? Tenemos que tener calma sobre todo y equilibrio, tanto en los momentos buenos como ahora, como en los difíciles. Y tenemos que ir con los pies sobre la tierra, caminando despacito y sabiendo que la salvación todavía queda, pasa por unos cuantos partidos más y después ya veremos y tendremos tiempo de hablar todo lo que querramos. Què us ha dit el míster al vestidor quan ha acabat el partit? Bueno, nos ha felicitado, ¿no? Porque es un momento bonito que también hay que disfrutar porque hemos pasado muchísimas semanas en una situación muy complicada y que, como vuelvo a repetir, solo la unión del grupo y la afición nos ayudaba a salir de ahí, ¿no? Entonces creo que es necesario también disfrutar de las victorias y ahora tenemos que disfrutar un par de días solo, ¿no? El martes ya por la tarde hay que ponerse las pilas otra vez y pensar en el partido del Valencia, que sumar otros 3 puntos sería fundamental. Escoltem més protagonistes carregats de felicitats. Són el president Dani Sánchez Llibre, Rufete i també a Nico Pareja. Però hem de pensar i hem de tocar de peus a terra que no està acabat això encara. Tenim 35 punts, avui sortim ja del descens, però és una feina que no està acabada encara. Nos queda todavía 5 partidos por delante, un camino, pero bueno, hoy es un partido bonito sobre todo para dedicarle a la afición que es incondicional y que es una maravilla, ¿no? Ha logrado 3 puntos importantísimos, así que nada, ahora hay que festejar, descansar y no relajarse porque el domingo que viene tenemos que seguir por este camino.